Si hem estat víctimes d'un frau, el primer que hem de fer és trucar a la nostra entitat financera per verificar què és el que ha passat, és a dir, quins diners ens han robat, com ens els han robat i, en qualsevol cas, bloquejar tots els nostres instruments de pagament, és a dir, les nostres targetes, les nostres comptes, per tal que la persona que ha comès aquest frau no segueixi o no continuï robant-nos els diners. Això, el primer. Després ja anirem un dia al banc amb tranquil·litat, canviarem totes les contrasenyes, canviarem totes les credencials per poder recuperar l'operativitat amb aquests instruments de pagament. El segon pas és anar-ho a denunciar als Mossos d'Esquadra, perquè necessitem deixar-ne constància escrita i perquè també és necessari que els cossos de policia investiguin, si és possible, aquest delicte. En tercer lloc, el que hem de fer és dirigir-nos a la nostra entitat financera, al servei d'atenció al client, hem de fer una reclamació per escrit, on hem d'exigir la devolució d'aquests diners adjuntant una fotocòpia d'aquesta denúncia que hem fet amb els Mossos d'Esquadra, perquè, com veurem després, les entitats financeres, com a custòdia dels nostres diners, podrien tenir responsabilitat. En quart lloc, és important no esborrar, no resetejar, no formatejar el nostre telèfon mòbil, els nostres dispositius, perquè és important després poder explicar bé el detall dels missatges que hem rebut, de les trucades que hem rebut, en definitiva, tenir unes evidències digitals clares per poder explicar aquest frau en el cas que finalment optem per reclamar-lo ja a nivell judicial. D'acord?